La Conselleria de Medi Ambient va fer una estimació inicial dels arbres caiguts fent un vol amb l'helicòpter del Servei d'Incendis i va fer una estimació d'unes 300 hectàrees de pins, bueno, de bosc, arrasades. Una estimació més o menys per l'UAL. I calculant uns 400 pins per hectàrea, la mitjana d'arbres que hi ha en una hectàrea en un bosc madur, doncs s'ha fet una estimació d'uns 100.000 pins caiguts. Però és una estimació feta des d'un vol inicial. Després anirem fent la valoració ja més a peu de camp quan hagin passat un cert temps. Aquí el terreny de l'illa és un terreny poc profund i llavors no permet el desenvolupament d'una arrel principal profunda i el que fa és que les arrels s'estenen lateralment. I si veieu, els arbres que han caigut tenen una soca, l'arrel no té una profunditat potser d'un metre, metre i mig. I això fa que amb un vent molt fort pugui caure. I en el moment que cau un arbre genera un efecte de succió en aquell canal obert i pot fer que un efecte dominó que vagin caient els arbres un darrere l'altre. Un dels principals problemes per l'any que ve seria la proliferació d'uns escolitis, uns escarabats, que són estomicus. Són uns escarabats molt petits, d'uns 4 mil·límetres, que es fiquen a les escorces dels arbres que estan a punt de morir o acabats de morir, s'ha acabat de tallar. Llavors, amb tants arbres caiguts vius, que en el seu moment estaven vius, és un punt d'entrada d'aquest escarabat. La femella fica els ous sota l'escorça i els ous es desenvolupen sota l'escorça d'aquests arbres. Llavors, l'any que ve pot ser que surtin milers d'escarabats d'aquest tipus. Ara la idea de la Conselleria de Medi Ambient és ficar trampes per a aquest tipus d'escarabat. I es ficaran trampes al voltant de les zones arrasades per evitar que aquests escarabats vagin als arbres vius. S'ha d'evitar posar-los en els marges de les zones que estan els arbres morts per evitar que vagin cap a la zona viva dels arbres. El risc d'incendis augmenta perquè hi ha molt material fi acumulat. El material fi és el que propaga i el que pot generar que una espurna al bosc fàcilment es propagui i es generi un foc. Llavors, les mesures més importants són netejar les faixes de defensa forestal, les faixes que fem el manteniment anualment libanat, per evitar que el foc es propagui a través d'aquestes faixes. Un pi desenvolupat i adult, posa-li a partir dels 20, 30, 40, ja podem dir que és un pi adult. Però en pocs anys tindrem un gran rebrot d'arbres. Sempre que hi ha un incendi o alguna destrucció del bosc, d'alguna manera, aquí a Eivissa es regenera molt ràpid el bosc. Hi ha una proliferació molt important de pinets petits que surten als 2-3 anys i al cap de 5 anys ja tens un rebrot de pinar d'un metre o així. I a poc això generarà un bosc adult.